Benvinguts a una nova edició del Banyoles Comerç i Turisme. Atenció, perquè avui tenim un programa especial que no us podeu perdre per res del món. Atenció, perquè veurem com ha anat aquesta edició número 14 del Festival Afònica de Banyoles, un cap de setmana en què la ciutat s'ha transformat de veu i espectacles durant aquests dies. Veiem. Entre el divendres 30 de juny i el diumenge 2 de juliol, Banyoles va viure 44 propostes artístiques relacionades amb la veu. Cançó d'autor, beatbox, pop, jazz, ska, òpera, cants harmònics, exposicions i activitats familiars són algunes de les propostes que va oferir Afònica, el Festival de la Veu de Banyoles. Un any més, l'aparador cultural de la capital del Pla de l'Estany ha convertit Banyoles en un autèntic escenari, transformant en entorns per gaudir de la música espais al llarg de tota la ciutat, des del Parc de la Muralla fins al Club Natació Banyoles, passant per bars o places. Grans veus de la música com Viggo Mortensen i Rafael Plana, Alessio Arena, Marlango o José González van trepitjar Banyoles, però també ho van fer Paco Viciana, Andrea Motis i Joan Chamorro Quartet, La Iaia o Clara Peia, entre moltes altres propostes. Doncs la valoració és molt positiva. Quan s'acostava el mateix divendres no les teníem totes de que el festival es pogués acabar sense cancel·lar cap de les actuacions que hi havia previstes i finalment vam aconseguir-ho. Sí que és veritat que vam haver d'ubicar, de fer alguns canvis d'actuació d'escenari, com el del concert de Queles a la plaça del Teatre, que va passar a l'escenari Joanol a la Muralla, i també doncs algun canvi de concert en el que és les activitats paral·leles i el tas de concerts. Però, malgrat aquestes inclemències meteorològiques que sobretot van afectar el divendres, ho dic més ja a nivell de públic, la veritat és que estem molt contents de com s'ha desenvolupat el festival, de les propostes presentades i, en definitiva, de com ha funcionat tot plegat. El balanç de la que ha estat la 14a edició del festival ha estat molt positiu. Totes les activitats han comptat amb molt bona afluència i acollida per part del públic, tant les gratuïtes, que representaven un 75% de la programació, com les de pagament. De fet, alguns dels concerts van esgotar les entrades en poques hores o fins i tot en minuts. Potser el factor de les venda d'entrades és el que ens mostra més la línia del festival, entenent que el 75% de les activitats del festival són gratuïtes, però se'ns fa molt difícil comptabilitzar-les. Sí que és veritat doncs, que, per exemple, doncs, per posar una idea doncs, del que va passar en el concert de l'Steve Smith, que arribava a la cua doncs, per tota la plaça, hem vist moltes actuacions gratuïtes doncs, que estaven repletes de gent, però això és de difícil comptabilitzar. I sempre ens aferrem una miqueta doncs, a això, amb els números que són de les entrades venudes. En aquest cas estem parlant de que que 5 de les actuacions doncs, van acabar amb les entrades exaurides i de que estàvem al voltant del 85% d'ocupació, un 5% més que l'edició de l'any 2016. Volem conèixer llocs de clima fred, Islàndia, Sibèria o Baquei de Barcelona. El diumenge, l'escenari de la Muralla va obrir en horari de matins per acollir, al punt de les 11 del matí, la proposta familiar Dues princeses barbudes, el nom artístic d'Helena Casas i Marc Mercè quan treballen junts. La formació ha recorregut festivals i indrets de tota Catalunya i també va fer parada a Banyoles per presentar les cançons del disc Sempre de vacances, amb composicions pròpies sobre el món de les orenetes. Els instruments són de joguina, els ritmes sonen a pop i, malgrat les aparences, són molt grans. És un aspecte que hem volgut treballar en els últims anys, el fet de que hi hagi propostes per a tots els públics i, evidentment, doncs, la familiar hi havia de ser. Ja ho hem anat fent en algunes ocasions doncs, i aquesta vegada doncs, hem tingut aquest projecte de Princeses Barbudes, liderat per l'Helena Casas, que ja havia estat fa molts anys al festival amb Conxita, i amb Marc Mercè doncs, també acompanyant-lo en aquest projecte.
Un altre dels espais que es converteix en escenari en cada edició del festival és el claustre del monestir de Sant Esteve. Diumenge ho va fer per acollir la música de Morgan. La banda madrilenya, considerada una revelació del pop independent a l'estat espanyol, va repassar alguns dels temes de l'exitós àlbum North, un conjunt de peces molt elaborades, intenses i nostàlgiques. I una de les actuacions lligades amb Banyoles va ser la de Clara Peia, de la que diuen que és una de les creadores més originals de l'escena musical del país. Amb l'aigua com a inspiració, l'auditori de l'Ateneu de Banyoles va vibrar amb la presentació de temes del seu setè treball, ple de contrastos que encaixen, això sí, amb harmonia. Sempre quan estem treballant en el festival tenim molt clar la presència de gent de Banyoles. No només perquè toqui una quota, sinó doncs perquè actualment s'estan fent propostes molt, molt interessants i també a Banyoles i nosaltres tenim clar doncs, que hi han de ser presents. No? I el Cancer de la Clara Peia n'és un bon exemple, un artista que ja porta molts anys treballant i que ara estava presentant aquest Oceanes i ho feia doncs, al costat de dos músics banyolins, com en Panxe Badí i en Vic Moliner, i evidentment doncs, van voler també buscar la col·laboració d'un grup coral present al festival des de la seva primera edició, que això també ens fa molta il·lusió, que és Cor de Teatre. El Festival de la Veu Afònica ens va deixar moments per recordar al llarg de 3 dies intensos amb Banyoles com a marc, paisatge i escenari. El que segur que quedarà en el record un any més és la veu d'un festival que creix en cada edició i deixa pòsit a la ciutat. I parlant del Festival Afònica, uns quants clients als establiments de proximitat es van emportar entrades pels concerts de pagament. En concret, 15 afortunats van recollir divendres una entrada doble cadascun que els permetia accedir gratuïtament amb una altra persona a actuacions com les d'Andrea Motis i Joan Chamorro Quartet, Morgan o L'Amor Fora de Mapa. Sí, home, nosaltres, Comerç i Turisme, no podíem estar exents d'un esdeveniment tan important com és Afònica i amb bona entesa amb ells i com a col·laboradors d'ells doncs, fem una contraportacions i ells ens faciliten unes entrades que doncs, omplint unes butlletes les aportem a sorteig amb els nostres clients. Avui l'altre va fer el sorteig i avui fem el lliurament de les entrades dels guanyadors. No només és comerç, també som cultura, encara que no el sembli, vull dir que hi estem donant doncs, espectacles dintre la nostra ciutat. Per tant, doncs, aquest art tindran 15 entrades més, 30 persones podran disfrutar de 5 espectacles diferents com els que tenim en aquest moment aquí. Des de fa diverses edicions, l'associació Banyoles, Comerç i Turisme col·labora en la difusió de les activitats del Festival de la Veu i també reparteix algunes entrades com a regal de fidelització entre els clients. Sí, home, és un sistema doncs, ja que els clients nostres poguessin i agrair, ja que venen a comprar les nostres botigues associades, doncs sempre intentem buscar algun detall, algun atractiu, algun obsequi, algun divertiment que puguin tenir per poder disfrutar de nosaltres. Durant els dies previs a l'inici d'Afònica, en fer les compres als comerços associats, s'oferia la possibilitat d'omplir una butlleta amb les dades personals. D'aquesta manera es participava automàticament al sorteig en què es van escollir a l'atzar 15 butlletes recollides a les diferents botigues. L'associació sorteja periòdicament entrades per activitats de la ciutat i targetes regal, de manera que són moltes les opcions de sortir guanyant en cada compra. La participació a aquesta campanya ha estat molt elevada, ja que s'han recollit unes 5.000 butlletes entre totes les botigues.
Durant aquest cap de setmana, el Festival Afònica, dintre d'aquest mateix festival, tenim tast de concerts. De què es tracta? Doncs tenim petits grups que actuen a tots els establiments del Banyoles Comerç i Turisme. I com ha anat? Doncs d'aquesta manera. En el marc de les activitats paral·leles del Festival de la Veu Afònica, un any més hem pogut gaudir dels tasts de concerts, actuacions de petit format en diferents bars i locals de la ciutat de Banyoles. Però no és un festival que es fa en un espai, sinó que el que volem és que tothom el visqui, no? Això té les seves complicacions a nivell d'infraestructura i a nivell de producció, però realment el resultat és molt positiu i veure la gent que va d'un costat a l'altre, escenari en escenari, veient les actuacions, això és una cosa que ens agrada molt com a festival, no? I una miqueta el tast de concerts continua sent això, el fet de que doncs, hi han petits concerts que treballem amb l'àrea Festes de l'Ajuntament de Banyoles, amb els mateixos bars de Banyoles, i a poc a poc doncs, una miqueta amb la voluntat d'oferir noves propostes de grups emergents, que molts d'ells després acaben sent consolidats. Estem parlant doncs, que en altres edicions hem tingut artistes com la Paula Valls o la Paula Grande, artistes que a poc s'estan fent un camí a l'escena catalana, i això la veritat és que ens agrada molt, no? de presentar propostes doncs, com la d'en David Mauricio, de Cliché, aquestes dues doncs, molt vinculades a Banyoles, la Lide Sanz des de la Vall d'Aran, propostes molt específiques, de petit format, que busquen això, no? El contacte amb la gent i una miqueta, doncs, a fi al cap, el fet de que tothom visqui el festival d'alguna manera i no només sigui doncs, en espais tancats. Cinc d'aquestes propostes van passar en establiments de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme. La primera arribava el dijous 29 a Cala Flora, amb l'actuació de Maia. El duet barceloní va presentar una proposta de pop, folk i electrònica, estils que combinen perfectament dibuixant el nou disc de la formació, Esclat. La veu de Marina Prades i les composicions i lletres de Gus Wallin van crear una atmosfera propera i suggeridora al sempre agradable pati de Cala Flora.
Ens van trucar des de l'Ajuntament i ens van dir que es feia el Festival Fònica i que sí, podíem participar dins la secció de TAS de Fònica, i nosaltres de seguida vam dir que sí, encantades de tenir aquí un grup dins el Festival Fònica. De fet, entrem una mica en la política de concerts que van començar ahir dimecres, que ara tindrem cada dimecres, que és un concert aquí en el pati. Llavors la gent pot gaudir del concert gratuïtament mentre sopa doncs, la nostra especialitat, que són els sandvitxos enrotllats. I sobretot el que sempre busquem és que la majoria dels grups són grups de la comarca o grups de Banyoles. El lloc és immillorable i llavors a nosaltres doncs, també ens va bé per donar-nos a conèixer, perquè encara hi ha molta gent que no ens coneix, i la gent doncs, gaudeix de bona música gratuïtament, que sempre està bé. L'endemà era el torn de Descartin Sisters, el restaurant El Teu Gust, del gimnàs Triops. A l'hora del concert va caure un xàfec important, però això no va espantar les dues veus que es van atrevir a improvisar un acústic a l'interior. Des del Penedès, Descartin Sisters es defineixen com un quartet de cordes, les dues veus, el violoncel i el violí. Ens agrada molt la música, sempre hem estat molt interessats en la cultura i sempre hem pensat que l'esport és cos i ment, per tant no hi havia alternativa, havíem d'estar amb Fònica segur. Des de que es van començar el tas de concerts, nosaltres vam començar amb Fònica a dir que volíem un concert i que volíem a ser-hi, i aquí estem. Des de ja fa 4 anys ens han vingut Men in Black, van venir també, bueno, ara ja així de ràpid no me'n recordo, però va ser el primer concert que vam fer aquí. La veritat és que ens va agradar molt i estem molt i molt contents de poder-ho fer. Aquest any no ha sigut, el temps no ens ha acompanyat, però bueno, hem tingut solució pràctica dintre, a la cuina i ja, tas de concerts. Molt contents de l'assistència i a més són dues nenes encantadores, la veritat, ens m'ha fet molta il·lusió que elles volguessin fer l'acústic, perquè a més és molt de valor per part d'elles de voler fer un concert acústic en un espai que no havien fet ni una prova de so ni res. Jo contentíssima, a més és un encant cuinar amb elles cantant. La formació va presentar una sorprenent i innovadora relectura de peces ja tradicionals del món del jazz, el blues, el funk o el techno. Una proposta que ràpidament va tenir el públic a la butxaca. I no gaire lluny d'allà, el dissabte al migdia, Dex Clichés actuava al gastrobar Can Pericus, una proposta també d'un duet amb veu i guitarra a la recerca de sons místics que desemboquen en temes íntims i càlids i on afloren sentiments i emocions. Drop the beat, nasty face, what you're looking on me. Flying, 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 flying through the sky.
with my spaceship, I'm an alien tonight. Dirty, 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 Sakai, I think I'm getting hurt like you, you motherfucker. Yeah, I can do it like your brother, do it like you do. Run my crutch, run my head, do it like you. Do it like your brother, do it like you do, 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 do. Yeah, we can do it like your mom, damn, mom, damn. We can do it like your mom, damn, sugar. We can do it like your mom, damn. We can do it like a man, damn sugar. Des que vam obrir el nostre gastrobar, doncs es va fer molta il·lusió que fessin aquesta proposta del tas de concerts a la Fònica. I des del primer moment no vam pensar-nos gens de participar-hi. I aquest any ens fa especial il·lusió perquè Deus Clichés, aquest grup que ara tocaran, són també d'aquí Banyoles i ens agrada molt també aquest l'ambient familiar, doncs ens encanta que siguin d'aquí Banyoles. La terrassa està començant a agafar un to molt... O sigui, fa goig, no? El to, el color, ara a l'estiu s'haurà fet aquesta refrescada que sí, està molt bé i la veritat és que totalment positiu. O sigui, és una cosa, una proposta que a part molts clients ens agraeixen, no? Perquè diuen, o sigui, una cosa diferent que pots oferir al teu establiment i a més la gent està feliç, no?, de que tinguin aquesta proposta cultural a dintre d'un bar o un restaurant. No países, solo corporaciones. ¿Quién tiene más, más, más acciones? Trozos gordos, poderosos, decisiones. Por muy poco, constitución pinochetista. Derecho Pusdei, libre fascista. Golpista, disfrazado de un indulto elitista. Cae la gota, cae la bolsa, la toma, se toma la máquina rota. Calle no calle, la calle se raya, la calle no calle, debate que está... Ja a la tarda venia de gust un bon gelat. De nou, el breu capítol de precipitacions no va impedir que el músic gironí David Mauricio presentés el seu primer treball discogràfic, Ocells Perduts, a Generet Gelats Artesans. Es tracta d'un conjunt de peces pop d'autor on en cadascuna es poden endevinar sentiments, sensacions, moments viscuts, emocions fortes i petits instants. Tot i plovent i vento de fer-ho dintre, déu-n'hi-do la gent que hi ha cap a 70 o 80 persones i bueno, em sembla que és el quart o el cinquè any que col·laborem amb Afònica, dins les activitats paral·leles d'això que es diu el tas de concerts i per nosaltres encantats de fer-ho i de si l'any que ve doncs, ens ho torna a proposar ho tornarem a fer. Clar, una mica l'ambient de la gelateria és l'ambient això, una mica més familiar, de gent que està sentada en taules i per tant els concerts són concerts més tranquils o més acústics, que es diu ara, no tan elèctrics. Hi ha gent que ja veia la gelateria pel fet de venir a la gelateria, però hi ha gent que poder no ha vingut mai a la gelateria i a través de Fònica coneix la gelateria. És una manera més de promocionar la gelateria i per tant doncs, és un element més que nosaltres, a part d'això, doncs, sempre hem tingut aquesta vessant d'intentar doncs, fer coses més culturals i més musicals, no? I per tant ens reforça com a negoci. I aquest viatge musical pel circuit paral·lel de Fònica ens porta fins a l'Ateneu Bar. Diumenge al migdia els barcelonins Chet van presentar el seu recent treball, Plans, embrió d'un àlbum que veurà la llum la propera tardor.
El directe de Txet ens va permetre descobrir una proposta a mig camí entre el pop i el folk extremadament cuidada. Com si d'un mirall es tractés, les creacions de Txet són descriptives i converteixen en grans els petits instants de la vida. Entre el divendres 7 de juliol i el dilluns 17, 40 músics d'arreu del món participaran a l'Etno, un projecte que organitza Joventuts Musicals Internacional i que es porta a terme a 15 països. Catalunya, amb la seu a Banyoles, va ser l'última incorporació l'any passat sota el nom d'Etno Catalonia. Durant 10 dies, joves músics de folk d'entre 18 i 30 anys faran estada a Banyoles durant la que prepararan un repertori multicultural i interètnic a partir dels coneixements que compartiran entre ells en una metodologia horitzontal que fomenta l'aprenentatge mutu. L'interessant o el singular de la proposta és que això ho fan sense mestres, és a dir, no és un campus on hi ha lliçons magistrals i hi ha uns professors que imparteixen una sèrie de continguts, sinó que són tots els músics a partir d'un model no jeràrquic, democràtic i igualitari, que entre ells es van explicant, van compartint les seves tradicions musicals. No cal dir que això té un valor afegit de una sèrie de valors humans afegits, de proximitat, d'igualtat, que dona resultats molt interessants. Joventuts Musicals de Catalunya i Joventuts Musicals de Banyoles ja coneixien el projecte perquè el van veure a altres països on ja es portava a terme. De seguida els va fascinar i van començar a treballar per portar-lo a terme també a la capital del Pla de l'Estany. Els van presentar la proposta, de seguida la van trobar molt atractiva, van considerar que Banyoles era un lloc idoni per a un projecte d'aquest tipus, perquè a la resta de països on es fa, el perfil de lloc que acull el projecte és molt semblant al de Banyoles, és a dir, una ciutat, un poble petit mitjà, amb un entorn natural, on s'hi pot desenvolupar un projecte d'aquest tipus amb certa naturalitat, no? I creant una complicitat amb l'entorn important. L'any passat va tenir lloc la primera edició, que ja va ser un èxit amb la participació de 30 joves de 18 països diferents. Aquest any s'incrementarà amb 10 participants més. La idea original era que l'Etno Catalonia fos itinerant pel país, però davant la bona acollida, Banyoles ja és, des d'aquest any, la seu permanent del projecte. Des del punt de vista logístic també ens va molt bé, tenim l'equipament de l'Escola de Música Municipal Ateneu, que clar que està molt ben equipat, el tenim molt per mà i això ens facilita molt les coses. I també, clar, això vol dir que ho devíem fer bé l'any passat també, com perquè ja a partir del segon any, doncs, Joventuts Musicals Internacionals hagi acceptat que Banyoles pugui ser seu permanent, no? Per tant, molt motivats per continuar treballant bé, no? I ho hem canviat, és a dir, al final s'ha acabat optant perquè sigui Banyoles seu permanent i s'ha acceptat que fos així, i la primera persona que ens va animar o recomanar que el féssim seu permanent Banyoles va ser el nou conseller de Cultura, en Lluís Puig, que fins ahir era el director del Centre de Promoció de Cultura Popular i que va quedar entusiasmat del projecte quan l'any passat li van presentar, i ell va ser el primer de dir, escolta, això heu de fer-ho en un lloc permanent i Banyoles és immillorable. Per tant, el que des de dia d'avui és conseller de Cultura, en Lluís Puig, va ser el primer que va apostar per això. I és que l'èxit de la proposta és molt important. De fet, aquest 2017 s'han rebut 100 sol·licituds de joves músics que volien participar a l'Etno Catalonia, dels que finalment 40 visitaran Banyoles. Festival Etno, que ha arribat a Catalunya,
i bueno, fem una setmana convivint junts. És un projecte que no és fàcil de vertebrar. Estem parlant de que el programa, l'estada, diguéssim, té com a objectiu constituir una orquestra multiètnica amb accents, instruments, tradicions molt diverses i clar, no pots posar un nombre il·limitat de gent damunt de l'escenari, ha de ser algú coordinable i que pugui tenir encaix. Per tant, vam establir 40 places màximes. Tenim gent d'Estònia, Suècia, Dinamarca, Anglaterra, Escòcia, Irlanda, Alemanya, Kènia, Tunísia, Algèria, Jordània, Índia, Austràlia, Brasil, i me'n deixo algun, tenim, en tot cas, tenim tots els continents representats menys l'Antàrtida. El programa del projecte Etno es basa en 4 workshops o tallers diaris en què cada participant ensenya als altres una peça de folk de la seva pròpia tradició musical, fomentant un ric intercanvi de tu a tu entre cultures i maneres d'entendre la música. A Etno, els músics són professors i alumnes. I aquí l'única intervenció que hi ha aliena a això pròpiament ja és els que són els líders del projecte, tenim dos líders, que efectuen més el paper de coordinadors i sobretot arranjadors. És a dir, que la peça que, doncs, per exemple, la noia de Jordània, per exemple, quan expliqui la seva cançó, quan ensenya tota la resta de la seva cançó, doncs hi haurà els dos líders que a partir d'això faran un arranjament que es pugui adaptar a tota l'orquestra. Això és durant 6 dies intensos de treball, i un cop han acabat aquests 6 dies, s'haurà muntat tot un repertori de més d'una hora de durada, que serà un concert, que és pròpiament el resultat final del projecte. Aquest concert, que configuren gràcies a l'intercanvi de talent i coneixement musical, és el que portaran aquest any a diversos escenaris, inclòs el de Banyoles, amb el concert de Cloenda que oferiran a la plaça Major el diumenge 16 de juliol. I és una experiència absolutament emocionant, extraordinària i sobretot única. Única, tant perquè no hi ha projectes d'aquest tipus, tu hi ha molts festivals d'estiu, però cap té un projecte d'aquest tipus, no? I sobretot única també perquè aquest concert només tindrà lloc aquest cop, perquè aquest grup de gent no es tornarà a reunir exactament el mateix. L'any que ve hi haurà altres músics, alguns es repetiran, altres no, però per tant té alguna cosa d'únic i exclusiu. Aprofitant la benentesa de la presència d'aquests músics, l'Etno Catalonia també comptarà amb un conjunt d'actuacions musicals de folk de diversos països i també de Catalunya. Cada dia, des del 7 de juliol i fins al dia 16 a les 9 del vespre, el Parc de la Muralla, l'Auditori de l'Ateneu i l'escenari Ateneu, ubicat a la plaça Major, acolliran concerts per animar els vespres d'estiu. Hi podrem trobar des del 22è Festival Folklòric Internacional amb Danses del Món, que organitza l'Esbar Font Coberta de Banyoles, fins a actuacions de músics participants a l'estada d'Etno Catalonia, passant pel Cor Aken i el Cor Cumbalaué o Gesa. També hi haurà espai pel folk de roba estesa i biflats, el flamenc de Juan Antonio López Sextet o el jazz del Liceu Super Sax Project. Un viatge musical diari per la música al mateix centre de Banyoles. Tots els concerts seran gratuïts excepte el del Cor Aken i el Cor Cumbalaué, que proposen el sistema de la taquilla inversa en la que els assistents podran col·laborar en el seu projecte d'integració. Els resultats d'aquests 10 dies de contacte, convivència i intercanvi es podran veure en diversos escenaris gràcies a l'Etno Tour, una de les novetats d'aquest any. Així, les creacions treballades i gestades a Banyoles es podran veure en altres festivals de l'estat espanyol. Incorporem una gira final de projecte en què visitarem probablement els 3 festivals més importants que hi ha actualment de músiques del món a Catalunya i a l'entorn immediat, no?
El dia 13 de juliol anem al recinte modernista de l'Hospital de Sant Pau de Barcelona, que és un espai absolutament únic, que tindrem la Sagrada Família de Teló de Fons, és un dels concerts de la programació del cicle de músiques del món que es fa des de fa uns quants estius en aquest recinte extraordinari, modernista. L'endemà ens anem al Festival Pau Paterres de Tàrrega, que és un dels únics festivals especialitzats en músiques del món que hi ha a Catalunya, i l'endemà, el dissabte 15 de juliol, ens anem al Alt Festival per antonomàsia, és el que probablement és el festival de músiques del món i d'arrel més important del sud d'Europa, que és Pirineu Sur, que se celebra a la província d'Osca, al Pirineu Aragonès, en ple Pirineu Aragonès, la gent que va esquiar a Formigal i llocs així ho coneix bé, perquè és un festival que se celebra a l'entorn del Pantà de Lanuza, amb un escenari flotant extraordinari, és un lloc absolutament únic, paradisíac, i realment és un lloc fantàstic per poder presentar aquest projecte, que la direcció del festival, quan el va conèixer, ens va demanar de seguida que això ho volien, que tenia tota una sèrie de valors que volien associar al seu festival. Malgrat que aquest 2017 només serà la segona edició de l'Etno Catalonia, és un projecte que creix ràpid i ja incorpora més música i novetats gràcies a la bona acollida que ha tingut. De fet, un membre de l'Etno Catalonia ja forma part de la Comissió Permanent de Joventuts Musicals Internacionals en relació amb el programa Etno, i aquest mes de novembre la capital del Pla de l'Estany serà seu de la trobada del Comitè Etno Internacional. La veritat és que sembla que comença a apretar la calor i jo ja tinc més que apuntades aquestes dates. Mireu bé, 13 i 14 de juliol, diferents activitats, festa de l'aigua, per gaudir aquests dies de tanta calor. Ja s'acosta una nova edició, la quarta de la Festa de l'Aigua. Com cada any a mitjans de juliol, arriben algunes propostes per compartir i viure la ciutat. Descavalca en rapidesa i se li agenolla al costat. Li agafa una mà, la té freda, i la cara blanca com la d'una morta i els llavis prims i morans. Conscient del seu paper en la història, el príncep la besa dol. És la quarta edició, ja portem una carrera ja de quatre edicions a darrere i, bueno, en aquest cas, les dues activitats seran una musical i l'altra de contes per adults. L'edició d'aquest 2017 es concreta en dues propostes. El dijous 13 de juliol, a un quart d'onze de la nit, Miquel Torrent i Salvador Duran ens portaran una nova entrega dels seus contes per adults. Històries picants, provocadores, intel·ligents i amb un punt còmic que val la pena escoltar de la mà dels actors banyolins. El farem en un espai de la ciutat que es va remodelar i reinaugurar, diguem-ho així, fa un parell d'anys enrere, que és on hi havia hagut l'antiga casa de Cal Nocaire, i just al costat de les dues pedres del molí, que havia funcionat fins entrat al segle XX. I bé, és un espai preciós, amb el salt del rec i el rec major que passa per allà al costat mateix. I els contes, doncs, són a càrrec d'en Miquel Torrent i en Salvador Duran. I bé, començarem a un quart d'onze. Recomanem a la gent que hi vulgui participar que ens truqui a Cal Moliner abans o passi per inscriure's per fer una previsió de quan serem. I ja està, i esperem que tothom s'engresqui a venir, que segurament serà una activitat molt divertida i en un ambient molt bonic, en un lloc preciós. L'endemà, el divendres dia 14, proposta de versions a ritme de blues, rock i jazz amb veu i guitarra en un concert de proximitat i a la fresca.
i música, amb la Natàlia Nesterchuk i l'Àngel Pubill a la guitarra, que ens faran versions d'estàndards de jazz, de rock, de blues, mentre fem la volta a l'estany amb la Tirona i podem gaudir de les vistes que tenim des de la barca. Al llarg de l'actuació del duet Rock Me Blues podrem escoltar música de grans noms com B.B. King, Eric Clapton, Aretha Franklin o John Lee Hooker. Un viatge per la història d'una època daurada de la música que val la pena recordar. Dues propostes atractives i que, sens dubte, refrescaran dos vespres d'estiu amb propostes de cultura que permetran redescobrir dos entorns banyolins marcats per l'aigua i per la història. La Festa de l'Aigua neix una mica amb la idea de, durant el mes de juliol, període de vacances, oferir una programació d'activitats en entorns vinculats a l'aigua, que és un element molt relacionat amb la ciutat de Banyoles, i bueno, doncs una programació cultural que sigui doncs, per gaudir d'aquests entorns i per convidar la gent a sortir, a venir a passar la tarda, el vespre a Banyoles i a donar un vol per la ciutat, en definitiva. Ja podeu apuntar-vos dues propostes per compartir en bona companyia i que podeu combinar amb un passeig per Banyoles al capvespre, un bon sopar o unes bones compres. I fins aquí aquesta edició especial de La Fònica, aquesta edició número 14, on el Banyoles Comerç i Turisme us ha ofert aquest programa especial. Com sempre, gràcies per la vostra confiança. Serà fins la pròxima edició.